Barcelona disposarà aquest estiu de 13 punts wifi a les platges per garantir que els ciutadans puguin connectar-se durant les estones d'oci que passen a la sorra. De fet, platges i parcs són els punts wifi més utilitzats de tota la ciutat, amb gairebé 2.000 usuaris cada mes. Si ens preguntessin quin és el lloc més connectat de la ciutat, el que primer vindria al cap és el Passeig de Gràcia, o Plaça Catalunya, o Portal de l'Àngel. De fet, Portal de l'Àngel seria el tercer punt. El primer d'ells és gairebé on estem, a la platja del Somorrostro. No? El fet aquest, diguéssim, que els ciutadans i els turistes, doncs, en el seu àmbit més relaxat, doncs usen les noves tecnologies. No? I el segon punt amb més interconnexions a la ciutat seria el Parc de la Ciutadella. D'altra banda, l'Ajuntament ofereix un estiu més l'aplicació iBeach per a iPhone i iPad, que permet conèixer la informació més important de cadascuna de les platges actualitzada en tot moment. Al veure la meteo, pots veure la previsió meteorològica pel dia i pels següents dies, el mateix per l'estat del mar, tens l'estat de la platja en genèric, si hi ha meduses, si no hi ha meduses, i triar diferents platges, no únicament de Barcelona, sinó d'altres indrets del litoral. Amb aplicacions com aquesta ja podem escollir quina és la millor platja per anar a fer-hi les primeres capbussades de la temporada.